El col·lectiu LGTBI de Sant Andreu ha patit un atac homòfob. Sí, just ens hem assabentat mentre preparàvem l'acte que un grup de persones sense identificar ha destripat i ha cremat les banderes que teníem ondejant al nostre local, la bandera de Sant Martí i la bandera trans. Des de l'agrupació de joves denuncien aquest acte. I bé, això ens omple de ràbia, però d'una ràbia que ens empenta a continuar lluitant. Ens demostra que no està res guanyat i menys en els dies que avui vivim i, per tant, només ens dona més força per continuar. I demanen que no sigui tan valent des de l'anonimat i que ho facin a cara descoberta. Estem una mica, jo crec, és la meva opinió, fartes de que aquests atacs es facin des de l'anonimat. Si són tan valentes per intentar-nos ferir d'aquesta manera, almenys que donin la cara, no? I que es rebel·lin com les persones intolerants que són. Un acte homòfob que ha estat denunciat minuts abans de la lectura del manifest. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.